Així, a un dels patis del Museu Arqueològic de Gandia tenim una casuarina que té pràcticament uns 100, poquet més de 100 anys. És un dels 33 arbres protegits que tenim a la ciutat de Gandia, on també tenim 13 arbredes protegides dins d'un catàleg. És molt xulo perquè se pot fer una ruta i anar buscant-les, des del que seria el jardí de la Casa de la Marquesa i molts altres elements, el plàtan de la zona de l'estació i altres arbres que tenim per la ciutat. Pensem que és una activitat molt xula. Si la gent la coneguera, intentarem anar fent difusió de cadascun dels arbres. La casuarina és un arbre d'origen australià. És molt estrany que estiga així, segurament és que li degueren regalar o algú el va portar i es va plantar en el seu moment, però mireu que ja és un dels arbres monumentals. En si l'espècie no està protegida perquè sigui una espècie molt estranya, és una espècie bastant habitual, senzillament la tenim protegida pels anys que té. És a dir, perquè és un arbre molt, molt vell i senzillament per haver aguantat tants anys i tindre la grandària que té, és un dels arbres que forma part del catàleg d'arbres protegits de la ciutat.